Total, queste O beguda de Califòrnia i fonda com la mort, oceànic combinat amb la crema d'un frenet que s'enfila fins l'altíssim, però per dintre d'un sentat i d'un espès negríssim. La segona és un corrent. Cafè o cafè? Jo n'he vist a més de 100 que nadaven de valent. O prenia la mania de banyar-se en el torrent. Jo n'he vist a més de 100 que nadaven de valent.